M'està faltant qualcú. Avui s'estan prenent... No preocupar-se. Que l'Àngel despista, és que despista tothom. Ah, sabia jo que me faltava qualcú. En Montserrat Rou, en Mike Montserrat, mira com riu. No me'n facis cap de pen, que no els atén tots a puesto. Ah, martell i tot. Però i aquest canvi de vida? I línia de vida. No, home, això és molt important. Aquest canvi ara mateix, Miquel, per què? Han passat coses. Han passat coses. La ferreria ja no la dus. Sí. I ja està, i n'hi ha suat. No ho torni a intentar. Aquest de bomber. Ve d'intentar ballar, fer una coreo en Antoni, perquè tenia l'esperança que se l'enduguera de gira a Miami, però no el volen, no. Ni a Miami, que hi cap tothom, fins que... Què fa? Què fas? Llum. Un llum, què? Vol dir no passa el final d'obra i duim ja com a 12 programes? Què vol dir? Ai, t'ho carregaràs? No passis pena. No, que és un martell de veres, que no és de goma. Aquí està sa, aquí no. Me voleu dir que li passa a qualcú? Vols estir a fons d'ollos paguenxos? Per favor. Miquel, mos contes d'una vegada què te passa? Ah, sí, perdona, Llum. No, és que mos estàs aquí destrossant això. Que ara vaig d'obres. No, ja ho veig, que vas d'obres ja ho hem intuït de qualque manera. Des que surta Llum, ara he tornat més famós. Més boiet de lo que estava. Sí. I claro, ara m'he de fer xalet. Ah, t'has de fer un xalet. Sí que t'has retut. No serà per lo que te pagam aquí, eh? Ah. Però faig extres. I me diu no, t'ho convençut. Però me diu no. Fas extres. Sí. I ara t'estàs dedicant a veure xapusses d'obres. Que mos dius, vídeos de xapusses d'obres. Però bueno, com és que ja ho saps? Perquè t'ho he llegit davall el casco, t'he llegit així el del barat que duies. I això que t'anava contant. El primer que m'he trobat va ser que per fer el xalet, per entrar hauria d'estar un poc net, no? Home, sí. I doncs mireu el que m'ha passat. No m'hauré aquest vídeo. Quin desastre. Mireu. I sí, senyores i senyors, vaig trencar el camió. Això t'ha passat a tu? No m'anaves tu? No. Anava... Però no se sembren així, camions. Però un moment, és molt difícil fer això, no? Bueno, jo crec que aquesta pedra se'n van dur el camió, això és el que puc dir. Però una pedra més grossa del que el camió em poria. No? S'has de desmuntar, això. O no poder... És desenramponador. Desmuntar-lo, així, pim, és per veurement... Mira'l, mira'l. Mira. Ei, pam, dues peces... Saps com se diu això en gallec? Què li cabrà? Desparafuixador. Ra. A mi m'agrada més la paraula adestrador, que és entrenador. Però... Però mira'l. Bé, a part de saber idiomes... Ets un màquina. És que he tornat professional. En germans ho sap fer tot. És que ell ho sap fer tot en germans, sí. I sense casco. Que t'anava a dir, Llum. I m'has dit Miquel, vols que te cronometri quant de temps tardes en muntar-lo? El cubo de Rubik, però en versió pagès tu. Voleu callar un moment, que me diu la secció que més m'agrada jo? O aquesta setmana tampoc me la duràs? Aquesta setmana sí que... Ah, me la devies, eh? Sí, Has deixat un llum encesa? Sí, s'aturaran si ho tens. Lluerna. Ah, ja l'he apagat. I s'ha apagat jo quan t'ho has dit. Ets un màquina. Bueno, Això. estàs preparada? Heu d'estar molt pendents, perquè justament és molt curtet aquest vídeo. És que sempre me fa el mateix, jo no ho veig bé. És molt curtet. Va. No m'ho aquest vídeo. M'afinaré les ulleres. Mireu. Ap. Anna. Ha pegat dos cots. Que està així, damunt un andamio, sí, bé, un poc així, un poc xapusset. I que han d'endevinar aquí? I que han d'endevinar? Bueno, Va. D'un cop de martell se carrega tota la caseta. Jo d'entrada ja t'he dit que aquesta. Bé. Així com l'he vist, ja t'he dit que aquesta. Li pega a res. Fa una volta com una ballarina i cau. Cau rodó, així. Se fot de manera quasi impossible. Tornem a repetir, quasi impossible en el peu, en el martell. Però si està pegant cap a dalt com se pega en el peu. Jo dic la primera opció, que la primera intuïció és la que compta. Que bé, volta de ballarina. Jo n'hi havia una que feia de ballarina i se pegava en el peu i després tomava la secreta, no? No, aquesta ja no era. I vaig sa, que no me'n recordo quina era sa. No hi veus, Jo no hi veig, no veig que estic quantes de xinats, jo no hi veig aquí, no. Amem, com acaba aquesta moneda? Això és volta de ballarina? O sigui, Mira, Increïble. Llega una bona trompada, Qui ha dit volta de ballarina? Jo he dit Has guanyat tu.
No, Ha necessitat 15 Molt bé, programes. n'hi ha un altre. No n'hi ha un altre. Ja... No, jo no. Ah, ja no en tenim més? Ja està. Però és que jo això m'ha de dur més coses. Has de sortir abans i m'has de dur més coses d'aquestes perquè jo És que si vols t'ho puc arreglar la taula. No, que si vens a ensenyar pel teu cunyat, fora.